El sector agrícola i ramader d'Osona ha posat en marxa un nou sistema per desfer-se dels purins sense les molèsties que comporten les males olors. Es tracta d'injectar els purins d'una manera localitzada i controlada al subsol. Ja fa 4 mesos que s'utilitza aquest sistema i l'acceptació és bona. La pudor dels purins que s'utilitzen d'adob als camps de conreu té solució. El sector agrícola i ramader d'Osona ha començat a utilitzar el nou aplicador de purins que els injecta d'una manera localitzada i controlada al subsol. Un camió cisterna amb una arada, a través d'uns tubs, injecta el purí sense deixar rastre del suc a la superfície. D'aquesta manera no només s'eviten les males olors, sinó que es respecta la qualitat de l'aire i s'evita contaminar rius i canals de reg. A diferència del sistema tradicional que apliquem el purí en forma de vano, el que permet aquest sistema és aplicar-lo localitzat en el sòl, enterrar-lo en aquest cas, hi ha altres casos que s'aplica superficialment, i això implica una millor distribució del purí al llarg de tota la traçada del camió, la no volatilització dels elements com l'amoníac o com els compostos orgànics. El sistema permet aplicar d'una manera més correcta l'adob, ja que la terra es remena al mateix temps que es fertilitza. Aquesta aplicació, però, només va bé per plantar girassol o blat de moro. El sistema fa 4 mesos que s'aplica a Osona i ha tingut una bona acceptació. Tot i això, a Saporc, l'associació del sector porcí, espera que s'expandeixi encara més per evitar la pudor de fems i respectar l'entorn de la comarca d'Osona.